hem anat? Com hem arribat? Com hem pogut? Sobraos. La frase del Joan ha sigut... L'Eloi regatejant que volia 80 per venir. No, jo li he fet a l'Eloi. El Joan diu... Dóna-li 100! Dóna-li 100 que perdem el tren. Ells estaven tots tres amb un tuc-tuc, anar regatejant, jo me'n dic, me'n vaig a un altre lloc on n'hi han dos més i que es vagin per allà per veure quin em fot el preu més barat. Que a més primer anàvem sentit contrari amb un pavo que no s'entenava de la mesa de vegades, o sigui, és que l'home Google Maps no sabia ni on anava. No tenia ni vigor. Estaven ells regatejant i van anar cap a un altre lloc i els deia 80, 80, vinga. I de 80 a 100 doncs són, res, cèntims. I ben Joan, 100? Dóna-li 100. Dóna-li 100 que perdem el tren. I vam arribar, i de lujo, el que explicàvem abans. Temeràriament. No, sí, temeràriament, però l'habitació està de lujo. Sembla que això es pot aixecar, o sigui, després això ho tires amunt i aixequem, i aquí hi haurà llitera. I hem pogut, ells estan aquí al costat, i hem pogut obrir per aquí la porta. Ahí, ahí. Show us the money! Ja hi som. Què? Bona nit. Bona nit. Aquí ens han portat de tot, servidets, manteta, tot net, xapó. O sigui, ens van venir a preguntar per l'esmorzar, llavors nosaltres vam ordenar aquell matí, hem anat allà on estava, ells han marxat primer, vam anar nosaltres després i el nostre esmorzar no hi era. L'hem tornat a ordenar perquè ens han dit que estava ok, l'hem pagat allà, i quan hem arribat a l'habitació ens l'havien portat aquí, llavors clar, ens el cobraven per res, perquè aquí van per comissió sobre cada venda que fan. L'esmorzar caríssim, no se venia gens a la foto i ja s'ha fet. Què és el ping-pong show? Sí, pensava que el ping-pong era anar a veure dos tios que sabien molt de ping-pong i així resulta que no. Que sabeu que és bueno que m'ensenyen coses guarres i tal. I ens ho va dir un tio, el primer dia que vam arribar tot borratxo, ens va dir anem a veure una cosa ping-pong i ens va dir, bueno, ens va dir que els truquéssim i tot. I pensava que era de ping-pong, de jugar ping-pong de professional. I li vaig estar a dir, pues jo sé fer efectes. I bé, molt més petitet que Bangkok, i ben distribuït, fàcil tot de trobar, cases baixetes, més tranquil·let i l'aire més net. Ja hem arribat aquí, que visitarem un temple, mentre fem una mica de berenar, que avui hem tingut un dinar superpotent, per 200 watts cada un hem menjat el que no està escrit. Segon dia a Chiang Mai i hem agafat una excursió que ens porta al Duginthanon, que està al sud-oest de la ciutat, un lloc al mig de la selva, i començarem fent una mica una excursió amb els elefants i després anem a veure les cascades, el rafting, i farem una mica de trekking per la zona. Doncs ja estem a sobre els elefants. Aquí darrere. No has copiat. M'acaba d'estornudar. L'elefant a sobre. Deixa't l'esquena, tio, rebentada. Fina. Ens ha tocat l'elefant gran i ens han fotut pel mig del riu i l'està liant perdíssima, mullant a tothom. Vale. Després dels elefants toca refrescar-se una mica. Està a punt de baixar, són com uns ràpids, amb la canoa típica de Tailàndia.
Hem arribat a un poblat d'una tribu d'aquí al nord de Tailàndia que té un origen a Myanmar i vam baixar cap aquí, són la tribu majoritària. L'excursió ha estat interessant. El Joan li ha fotut un elefant que hem trobat per aquí. Està guai, per apropar-nos. No, sí, sí. L'elefant a ell, si no el tomba. I després, amb lo de la canoa també, l'estam liant aquí, aixecant-nos i tal, li ha fotut una mica de submarinisme pel Mekong tailandès. I ara hem trobat aquí un hotel, restaurant, molt maco, molt tranquil, i res, del chill, i sopar una miqueta. I després de sopar, ens ha agafat la primera pluja monsònica aquí a Tailàndia. És una pluja bastant fina, quasi no es nota, i ha plogut moltíssim durant un moment, i després ha començat a fer això i ja se m'ha acabat mainant. Joan s'està marcant el migdia de Survival Mode. Aquí les cabines. El tio sembla com un campió. Aprofitant una miqueta aquí, una bona sobada fins d'arribar. Ahir. Que no hem passat molt bona nit. Doncs hem arribat al Doi Phuy ja, que és una ciutat que hi ha al costat de Chiang Mai. I hem trobat una guia molt agradable que ens ha pujat cap aquí dalt. I veieu uns museus com els d'allà, tot. Exacte, tot una tapat, cosa, sí, tot, un museu molt agradable, que és el Museu de l'Opi, de fet. Hem començat a caminar i hem trobat com unes escales i ens han posat a seguir unes noies xineses que no sabem ni qui són i ja les hem advertit que no sabíem on anàvem, però sembla que s'han decidit com a seguir-nos. Perquè creen tendència, ja està. Estem creant tendències pel nord de Tailàndia. S'estan mirant el culet, s'estan aprofitant. El nostre culet tonificat de tant de caminar. Home, sí, amb les camines que ens estem fotent. I els massatges. Què, Pere, com ho veus per aquí davant? Anem bé, anem bé. Anem bé el segon tram, eh? Sí, on muntem, sí, el campament base? No, jo fora! Ara, ara. Segona parada d'avui, el Palau Bubing, que està aquí al costat del Doi Phuy i abans del Doi Sotep. I bé, és com un jardí enorme, com un palau reial que hi havia aquí dalt a la muntanyeta aquesta que hi ha al costat de Chiang Mai. I aquí davant tenim el palau. No. I aquí l'Eloi té una banyiga que es va tallar malament el cabell. T'has ensenyat tot o què? Sí. I en Pere amb el seu superlook. Sempre li toquen les pitjors peces a en Pere. No sé com s'ho fa. Sempre ens hem de posar aquests pantalons quan entrem als temples. Que els portem tots. Les carpes! Acabem d'arribar al Doi Sotep, que és l'altre món que ens faltava per veure, després del palau, i la veritat és que és bastant impressionant. Daurat, sí, tot molt daurat, amb el sol que està fent ara al migdia, quedes bastant enlluernat, però està molt guapo.
Suïssos, mitats italians, si no coneixien, i em va fer gràcia.